Bon dia, què tal? Benvinguts i benvingudes a totes, a tots, a la premsa, a les penyes del Port, a les penyes de Sagunt, a les penyes d'esta ciutat, en definitiva, no? De rosa i de blau, nosaltres diem de pedra i de ferro. És un dia important, no?, perquè anem a presentar les festes patronals, probablement més extenses, variades i potents de tot el nostre territori valencià. Ho dic així perquè és així, perquè les coses tenen, a vegades hi ha coses bones, però tenim unes festes, la veritat que d'una gran durada, d'una gran varietat, on participa moltíssima gent, milers de persones, i on procurem que hi hagi una bona convivència, que hi hagi diversió, perquè hi ha temps de tot, i aquesta col·laboració de les penyes és importantíssima. No sols la col·laboració en el sentit de que cada festa patronal, sinó també el fet que hi hagi unió, que n'hi hagi sintonia, que n'hi hagi harmonia. Per a nosaltres és important en tots els àmbits de la ciutat, en tots. I en les festes d'una manera molt important perquè participen milers de persones. Asun Moll, Maria Assumpció Moll, és, com ja sabeu, ja la coneixeu, la present regidora de festes, i és una persona molt vinculada també al món de la festa, en l'organització, i crec que és la primera roda de premsa que vas a donar, i aleshores li deixo la paraula a Maria Assumpció Moll. Bon dia, moltes gràcies, Quico. Bon dia. Primer que res diré això, que és la primera roda de premsa, que vull començar agraint. Anem a veure, com sabeu, estic oficialment des del dimarts, no he preparat res de les festes, han sigut les penyes en l'anterior regidora i en el Departament de Festes, al qual tant el Departament de Festes com el Departament de Manteniment vull agrair la tasca tan important que fan en ajudar-nos a tots a muntar les festes i sobretot donar les gràcies perquè m'he trobat molt arropada tant per el president de Penyes del Port com el president de Penyes de Sagunt, per la Junta sencera, la federació sencera. M'haveu convidat a fer-me les fotos quan quasi no era, o de fet quasi no era encara ningú, donar-vos les gràcies i simplement és això, és dir que són unes festes llargues en comparació a unes altres poblacions i que agrair la tasca que feu preparant molts actes i que també l'Ajuntament organitza unes determinades festes, que vaig a dir molt per damunt perquè quasi tots són actes que se fan tant a Sagunt com al Port. Vaig a passar a llegir-los perquè de memòria no m'ho sé, perquè ja vos he dit que no ho he preparat. Sí que vos dic també que tots els actes que organitzen les penyes en l'aportació que ells tenen, demà vos convide a demà a la presentació del llibre que se fa al centre cívic, és un centre públic nostre, i demà ells presentaran totes les seues activitats que fan, esteu convidats a vindre, i que en col·laboració amb ells l'Ajuntament organitza uns determinats actes, que són el dia del Major, el dia 13, amb un ball a la Glorieta de Sagunt, a la Cronista Xabret, el diumenge 15 un concert de la Lira Saguntina, el diumenge 22 una orquestra també a Cronista Xabret, el dijous 26 hi ha un espectacle musical, Hollywood el musical, el dissabte 28 per la vesprada a Sagunt és la dansà, el diumenge hi ha una altra orquestra també a la Glòria de la Cronista Xabret i en el Port estem en el mateix. Hi ha un concert de la Unió Musical Portenya al Centre Cívic per al dimecres dia 1, el dia del Major per al dia 2, els grups folclòrics també actuen el dissabte dia 4, no vull oblidar-me ningú, el Centro Cultural y Recreativo Aragonés del Puerto, grupos y coros y danzas Virgen, són de Toledo, però preparen un acte en què conviden a gent d'unes altres poblacions. El diumenge dia 5 hi ha un musical tribut a Queen, el dilluns dia 6 con Alma en la Jota també fa una actuació, se fa una orquestra al recinte festiu, el dia 6, 7, 8 i 9 se fa cinema al Port, el dimarts dia 7 també hi ha una orquestra per la vesprada i el dia 14 la dansa al Port i el dimecres tot el tema de les cucanyes que com sabeu des d'uns anys, crec que va ser l'any passat, el primer, no sé si l'anterior, organitza també l'Ajuntament de Sagunt tot el tema de cucanyes. I res més, i suposo que el que esteu esperant, que és com segon any consecutiu, l'acte que es fa
en l'interval de les festes de Sagunt i les festes del Port, el dia 31, que fem el concert de Rosario Flores a l'avinguda de les Corts Valencianes, que és l'esplanada del pàrquing que n'hi ha junt al centre comercial de l'Epicentre. Simplement això, dir-vos, agrair-vos, ja ho he fet abans, però agrair de deberes al Departament de Festes i al Departament de Manteniment tota la despesa, tot el treball que fan, tota l'aportació que fan i simplement això, convidar-vos demà a la presentació dels llibres i els actes de les festes de les penyes que sense ells tampoc tindríem això. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta... Molt bé. Bé, doncs ja veieu que evidentment hi ha una continuïtat amb la programació, evidentment. Reiterar les gràcies que es fa des de la regidoria a tot el departament de festes, amb una... Sabeu que estem en una situació de nova llei de contractes, això ha dificultat i ha suposat un esforç extraordinari per part de tots els departaments de l'Ajuntament, en aquest cas festes, però també el Departament de Manteniment, que se'n fa càrrec de moltes qüestions d'infraestructura. L'esforç pressupostari de l'Ajuntament és molt important i, per tant, cal tenir-ho en compte perquè és l'esforç dels ciutadans, no és el d'Asun, ni és el meu, ni de ningú dels que estem així, sinó de tots. Que es fa un esforç per a que les festes siguin el més inclusives possibles i el més respectuoses possibles amb les preferències que té la gent. Per això, evidentment, participen directament les penyes en la seva confecció. Nosaltres, com a equip de govern, procurem ser molt respectuosos i molt tolerants en tot allò que la gent vol, d'acord? I esperem que anem millorant, que anem cobrint les expectatives de la gent, que també se millore en tot el que suposa la convivència, no sols la tolerància, sinó també la convivència, el respecte de la gent, amb tot el que és la festa, no? La convivència entre les persones, el respecte al mobiliari urbà. Sabem que això bàsicament és així. Bàsicament crec que podem fer un balanç molt positiu dels últims anys i esperem que enguany sigui també un any que vagi en la mateixa línia. L'Ajuntament està al vostre costat, els treballadors de l'Ajuntament, per resoldre tots els problemes. Sabeu que van sorgint problemes dia a dia que no estan previstos, així estem nosaltres per a buscar solucions. A vegades és més fàcil que altres vegades. I a la ciutadania en general, que participen en les festes, que evidentment és el moment de desconnectar de moltes preocupacions, de molts mal rotllos, però que ho fem de la manera més saludable possible. Entre tots, jo crec que també les festes és un escaparate del poble, de la ciutat que som. Sabeu que som capital cultural valenciana. Tenim el projecte de Patrimoni de la Humanitat. Volem ser, com diem, una Civitas amabilis, una ciutat amable, i ho hem de demostrar en tot. Ho ha de demostrar el funcionari, la policia, nosaltres, les festes. No donar, esta imatge de ser una ciutat dinàmica, de ser una ciutat divertida, de ser una ciutat de treballadors i també de ser una ciutat molt respectuosa i molt amable en tots, en els que vivim i en els que vinguen de fora. Les festes són una gran oportunitat per a demostrar-ho. Per tant, moltes gràcies a les penyes, moltes gràcies a la nova regidora i moltes gràcies a tots.